Hola, xiquets i xiquetes de Cornellà. Com esteu? Jo em dic Mireia i treballo a la Biblioteca Central de Cornellà. I avui vos explicaré un conte molt maco, que és aquest, El banc blau d'Albert Asensio, publicat per Babulinka Books. Comencem? Som-hi! En un pim ens asseiem, en un pam escoltem. I aquest conte comencem. Era un banc de color blau, però no sempre havia estat així. Al principi era del color de la fusta, però ja feia molt de temps que l'havien pintat d'un color blau claret, d'aquell color que se'n diu blau cel. Per conservar-lo, havia dit en Zabú, que tots els anys s'encarregava de repintar-lo de nou, pel davant, pel darrere, pels costats. Li agradava que el banc fes goig sempre. El que no li agradaven eren els coloms, que s'esperaven en silenci per deixar-lo ben brut. I després no s'hi volia seure ningú. Però en Zabú el pintava pacientment tots els anys i el banc tornava a lluir. Li agradava que s'assegués tothom, petits i grans, gossos i gats. Havien passat centenars i fins i tot milers de vides per aquell banc blau, tantes que ja ningú recordava des de quan feia que el banc estava en aquell parc. I potser el banc blau era l'únic que sabia de totes les històries que havien passat sobre les seves fustes, com per exemple la del Clot i la Lluna, que es van olorar per primer cop en aquell parc. Ella era una gosseta eixerida, enamorada de la vida. Ell, un gran danès, amb ganes de veure món. O com la Laura i la Carlota, que un bon dia es van dir que s'estimaven i ho van cridar als quatre vents, perquè ja no era cap secret. I fent muntanyes de sorra es van conèixer en Joan i la Maria, que totes les tardes anaven a jugar en aquell parc. I a mesura que passaven els dies i les nits, van començar a parlar d'amor. I un bon dia es van dir que sí. I cada diumenge s'asseien al banc blau i s'agafaven de la mà com la primera vegada. El que no s'imaginaven pas és que una guerra els separaria, que una guerra absurda com ho són totes s'enduria en Joan a un altre parc per sempre. I la Maria, tota sola, cada diumenge va seguir anant al parc i s'hi asseia al banc blau. S'hi asseia i allargava la mirada i somreia a poquet quan veia els xiquets i les xiquetes jugar amb la mateixa sorra que jugaven ells dos quan eren petits. I així van passar l'hivern, la primavera, l'estiu i la tardor. I un bon dia el somriure de la Maria es va tornar més dolç. Havia començat un nou amor. I conte contat ja s'ha acabat. Un beset.